Molt bé, gràcies. Alguna intervenció més? Té la paraula la senyora Marta. Gràcies, senyor alcalde. Bona vesprada. Bé, jo vull deixar constància, primer que res, de que només el Partit Popular i la seva gestió és responsable del tancament de la radiotelevisió valenciana. 20 anys de govern, quasi 20 anys de govern del Partit Popular, ens han portat a que hagi quedat completament destruïda la nostra indústria, completament abandonada la nostra agricultura, han regalat el nostre sistema financer als catalans, ens acusen moltes vegades els partits de l'oposició de ser catalanista. Jo em pregunto si es pot ser més catalanista que regalar el sistema financer valencià als catalans, el Banc de València a la Caixa i la CAM al Sabadell. Han omplit els col·legis de barracons, han llançat un model sanitari, que és el model de la Ribera, que ha estat criticat per tots els sectors públics i per tots els treballadors, i ara, després d'haver portat al País Valencià a tindre un 30% d'atur, un 30% d'endeutament i un 30% d'exclusió social, la guinda del pastís és tancar la radiotelevisió valenciana, únic mitjà vertebrador i que serviria per enriquir i enfortir la nostra democràcia. Però quina és la televisió que ens han donat vostès durant aquests quasi 20 anys de govern? Vostès agafaren una televisió amb un deute de 30 milions d'euros i vostès deixen una televisió amb un deute de 1.300 milions d'euros. Han multiplicat el deute per 43. Després, el síndic de comptes porta dient-los des de l'any 2003, des de fa 10 anys, que aquest model de televisió que vostès estaven gestionant ni era sostenible ni era viable. Però en aquell moment tampoc li feren cas al síndic de comptes i continuaren portant endavant el seu projecte de televisió pública. Televisió pública, d'altra banda, que han gastat al 100% com a mitjà propagandístic vostre, del Partit Popular. Jo crec que si el Partit Popular li haguera pagat a Canal 9 les hores i hores i hores de publicitat que durant aquests 20 anys els ha fet, probablement Canal 9 no haguera tingut ningú deute. Perquè era l'únic partit que eixia en aquesta televisió. L'únic partit quan es tractava de coses bones. Quan es tractava de coses dolentes, eixien tots els altres. I ara resulta que els treballadors ens han contat, ara que poden, ens han contat, que com havia dit abans Josep, hi havia expressions que estaven censurades i que estaven prohibides. No es podia dir en Canal 9 El país de nunca jamás, de Peter Pan, perquè nunca jamás podia recordar el nunca más, i nunca más és la plataforma del Prestige, la plataforma que es va crear per a que s'averiguara tot el que havia passat en el Prestige. I això és el model de televisió que teníem així els valencians. I ara resulta que a Jordi Évole li acaben de donar un Ondas simplement per fer periodisme, simplement per contar la veritat del que va passar en l'accident del metro que no va eixir en Canal 9. Simplement per donar testimoni de testics que havien estat allí i que sabien el que havia passat, i que sabien el que s'havia amagat, i que sabien el que s'havia manipulat. Ara resulta que a Jordi Évole, que és de La Sexta, va i li donen un premi Ondas simplement per contar el que tindria que haver contat Canal 9. Amb tot això, ni tan sols vostès han sigut capaços de mantindre aquest mitjà que els servia a vostès com a mitjà propagandístic. És que no han sigut capaços ni siquiera de sostenir-lo. Si el pagàvem entre tots els valencians i el tenien vostès al vostre servei, al servei del Partit Popular, i no han sigut capaços ni de mantindre, ni de sostenir-ho. I jo, la veritat, polítics del PP en Canal 9 n'he vist moltíssims i a totes les hores. Però quan els polítics valencians del PP han eixit en televisions estatals, mai ha sigut per a donar una bona notícia, ni mai ha sigut per a presentar cap iniciativa. Sempre han sigut relacionats en els escàndols de corrupció de Gürtel, de Brugal, de NOS, de la Fórmula 1, de no sé què i de no sé quantos. Tens 4 minuts. Després seguiré. Molt bé, gràcies. Alguna intervenció de la senyora Marta? Gràcies. Parlava jo abans de la mala gestió que han fet vostès al capdavant del govern de la Generalitat i al capdavant de la direcció de Radiotelevisió Valenciana, i aquesta mala gestió ha arribat fins i tot fins a l'últim moment, és a dir, fins a l'hora de fer l'ERO. Un ERO que els ha anul·lat el Tribunal Superior de Justícia. I era perquè era un ERO que havia estat fet a medida. No era un ERO on hi havia unes condicions generals de segons aquests treballadors, segons l'edat que tenen, segons els anys que porten, se'n van i estos es queden. Era un ERO que deia, tu te'n vas, tu te quedes, tu te'n vas, tu te quedes. Estaven triats a dit els treballadors que se n'anaven i els treballadors que es quedaven. Hasta ahí heu actuat de manera xapussera. Però què passa ara que tanquen Radiotelevisió Valenciana? Doncs passarà que, per exemple, moltes comarques de l'interior del País Valencià, que són castellanoparlants,
no van a sentir a ningú parlar valencià? Perquè no van a poder veure ninguna televisió que parli valencià, ni escoltar ninguna ràdio que parli valencià, a no ser que en el seu poble hi hagi una ràdio local que parli valencià. Els xiquets aniran a escola i només sentiran parlar valencià les 2 o 3 hores que tenen de valencià en classe. Què passarà més? Qui va informar ara als nostres llauradors? No només de l'oratge, sinó dels preus de les taronges, i això així hi ha en Canal 9, de les pluges, de totes aquestes coses. La nostra agricultura queda encara més denigrada si cap. Les televisions estatals van a informar-nos amb justícia i defensant els nostres interessos quan es parla de finançament autonòmic, per exemple. Els que ens informen des de Madrid van a informar-nos amb justícia sobre els interessos en matèria de finançament del poble valencià? Ho dubte moltíssim. I moltes de les nostres tradicions deixaran de ser notícia. El que deixa de ser notícia no existeix. El que no existeix no té valor. La processó de la Mare de Déu, que deia abans Josep, la Setmana de Bous, les falles. Les falles, en quina televisió van eixir ara les falles? Quina televisió retransmetrà les mascletaes? Quina televisió retransmetrà la cremada de les falles? I la processó de la Mare de Déu del Xemessí? Ninguna televisió ho farà. I el nostre esport tradicional? On van a fer pilota valenciana? En la tele de Castilla-La Manxa van a fer pilota valenciana? En la tele de Múrcia, en Catalunya, van a fer pilota valenciana? Els nostres clubs esportius, els més reconeguts, van a deixar de tindre presència mediàtica. El Llevant, el Vila-real, l'Elx, el València, el Ros Casares, el València Bàsquet, etc. És que la magnitud i la conseqüència és molt més gran del que sembla. Ara peguem així una portada, ho tanquem tot i ja està. Deixem d'existir com a poble, perquè d'allò de lo que no s'informa no existeix, i el que no existeix acaba per desaparèixer i per no saber-se'n res de tot això. Per tant, i per anar concloent, els socialistes pensem que és necessària, viable i possible una televisió pública valenciana que siga plural, sense manipulació, que estiga gestionada per professionals i no per polítics posats a dits pel govern de turno, que parle en valencià i que informe amb veracitat i amb claredat del que succeeix al nostre territori. Vostès la tanquen, però això durarà poquet, perquè en 2015 els socialistes posarem en marxa una radiotelevisió valenciana pública, plural i de qualitat com mereix el poble valencià. Gràcies.